Ada! No, no, no sóc jo. Sí, Ada, sí. Ostres! Doncs sí que sóc jo. Sí, és que com que aquests dies m'han dit de tot, no, doncs ja no sé ni com em dic. Que també vens a... Sí, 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 sí. M'han dit que compartir-ho m'ajudaria. El que no sabia és que tu també... Sí, fa poc, fa poc. Perdoneu, sí? Aquest és el grup d'afectats per la CUP? Sí. Sí. Eugeni Verdú, representant de compreses i tampons. Molt de gust. Oh, hi ha pastetes? Avui s'afegeix al grup una nova persona. Ada. Hola, sóc l'Ada Colau. Hola, Ada. Sóc l'Ada Colau. I la CUP m'ha destrossat la vida. Bé, Ada, bé, bé, Ada, bé, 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 bé. Confiava en ells. Creia que em donarien suport. I ara diuen que no m'aprovaran els pressupostos. Oh, vinga. Ahir vaig estar a punt de fer una bestiesa per aconseguir diners. Quasi autoritzo la construcció d'un hotel de 5 estrelles a Can Vies. Bé, bé, bé. Vinga, va, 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 va. Tranquil·la, Ada, tranquil·la. Sí. Tranquil·la. Va, tu guarda. Tots hem passat pel mateix. Un dia pactes amb la CUP i et sents bé. I et creus que ets un partit progre. I vols estar amb ells, perquè quan esteu junts et sents com enrotllat. Exacte. Creus que els controles i un dia de cop... Un dia de cop et diuen que et fotis els pressupostos pel cul de la llona. Però quins barruts! Però com podíem sospitar? Home, es defineixen com a esquerra radical antisistema. Una miqueta podríeu haver sospitat, eh? Mira, noi, a la pastisseria dels pares venem pets de monja i resulta que són galetes. Vull dir... Heu de superar-ho, eh? Heu de superar-ho. Vull dir... De fet, avui tenim entre nosaltres un company que va acabar destrossat per culpa de la CUP. Ho va perdre tot, però avui està plenament rehabilitat. Oi que sí, Artur? I tant. Ho tinc superadíssim. Al principi em va costar una mica, no ho negaré. Eh? Però ara gaudeixo cada moment del meu pas al costat. Perquè jo tinc sentit d'estat. No com aquests nanos de la CUP, que es varen comprometre a donar estabilitat al govern i guaita'ls. Ara es neguen a aprovar els pressupostos. I això que ho varen firmar en un paper. Voleu veure el pacte? El tinc aquí a la butxaca. Un momentet. Quique, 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 maco. No, espera un moment, home, serà només un segon, eh? Està aquí, el que passa és que costa... Quique, no, Quique, deixa'm, home. Està bé, però almenys posa'm el barret, que sembla que refresca. Gràcies, Quique. Caram, amb els efectes secundaris de la CUP. No té escrúpols amb ningú. Ei, és el club d'afectats de la CUP? Perfecte.